estem aquí a l'Escola d'Adult del Gonal. Avui entrevistarem a Marta Dabolo, farmacèutica i òptica del barri de Bellvitge, que ha vingut a col·laborar amb nosaltres amb l'entrevista que estem realitzant a persones que estan implicades en el funcionament de la nostra ciutat. Marta, ara els meus companys et faran unes preguntes. Molt bé. Has estat treballant tota la vida al món de la sanitat? Sí, tota la vida. Col·labores en alguna associació per ajudar al barri? Doncs sí, col·laboro en una associació, una fundació, que és la Fundació Juanitos, o l'Esplai Nou Quitxalles, que està aquí a Bellvitge. És una fundació que el que fa té molts àmbits, però el que potser destaca més a nivell del barri de Bellvitge és que dona caliu i acompanyament familiar a aquells nens que per condicions de l'entorn no el tenen. Per exemple, tenen pares que treballen moltes hores i estan sols, no tenen recursos econòmics per poder fer extraescolars o per poder menjar a l'escola, i llavors tenen aquesta segona família, que és a l'Esplai, i això els permet fer activitats extraescolars, menjar, fer colònies, casals, etc. Quina motivació t'han animat a col·laborar amb el barri? Bueno, jo de sempre he estat una persona que ha col·laborat en molts àmbits, de l'educació, del lleure. Ja de jove era monitora de colònies i era un voluntariat que es feia, evidentment no cobrava per les feines que feia. Jo crec que la societat moltes vegades s'aguanta gràcies a aquestes accions, i en el fons també hi ha darrere un creixement personal, no? Quan tu fas una col·laboració ajudant a persones que creus que no tenen els recursos potser per accedir a certes activitats, etc., personalment creixes i també fas créixer la societat amb tu. Jo crec que és una base fonamentada de la pròpia societat que tenim, no? És a dir, molta gent, si no fos per les col·laboracions altruistes de molta gent, moltes coses s'haurien Moltes gràcies, Marta. Mira, m'ha agradat molt saber que tu estàs fent aquest treball i volia fer com ho fas per compaginar la teva vida familiar, el treball i aquesta associació. Bueno, a veure, la veritat és que al final, a les hores, un les troba segons l'interès. No em requereix molta feina aquesta col·laboració, perquè jo no soc de les persones que estic allà de forma activa, és a dir, jo no estic fent de monitora ni estic fent suport de menjadors. Col·laboro en el que és el Consell, que és com unes reunions que es fan un cop cada mes i mig, donant una miqueta parer i opinió sobre les activitats que es fan, idees de com es pot recol·lectar diners, perquè és el principal problema de totes les associacions, que falten diners per tot arreu i l'administració només fa que retallar, i en canvi la societat cada vegada té més demanda, per tant s'han de buscar recursos. Després també jo tinc un negoci que és una farmàcia i òptica, que moltes vegades col·laborem fent venda de productes que fan, per exemple, els nens a l'esplai o a l'extraescolar, fan objectes o productes, per exemple, per Nadal, algunes estrelletes, algunes figuretes, a la venda. Amb aquesta venda s'aconsegueix també fer recaptació. I després també, per exemple, soc coordinadora de farmàcies d'Hospitalet i del Baix Llobregat Litoral, que es diu, i en quant a coordinadora de farmàcies d'Hospitalet també animo les altres farmàcies a participar en aquestes activitats, per aconseguir tenir més recaudacions. En el fons el que acabes fent és trobar un foradet en el teu dia a dia, no? És a dir, l'interès d'arribar a permetre buscar aquests foradets. I cadascú posa el seu gra de sorra, és a dir, potser a vegades no és molt temps, però és potser el moment i el lloc adequat, no? I així ens fem. Què creus que podria fer més per ajudar el barri en aquest sentit? Jo crec que una de les principals millores és la comunicació, que jo crec que és la base de moltes accions i que no s'arriben a transmetre potser de la manera com seria òptima per aconseguir més bons resultats. A vegades la gent notes que quan no hi ha una bona comunicació malfia, desconfia, i més quan tu estàs demanant un suport econòmic o bé, saps? Llavors és com que dius, ostres, estic segura que això arribarà on ha d'anar, etc. Jo crec que s'hauria de millorar molt el tema de la comunicació per tal de poder tenir més base, més xarxa, per poder acollir més nens i per poder arribar a ser més accessible
a més gent, més població, perquè la demanda hi és. Ara, per exemple, també hi ha un projecte molt bonic d'aquesta associació, que és un projecte que va destinat a les persones joves, és a dir, nens i joves adolescents, que, per exemple, doncs, els han desnonat, no? Els han deixat sense pis, i clar, són nanos que doncs, tenen un trauma. Bueno, doncs en aquest projecte, per exemple, que justament es realitza aquí al Gornal també, perquè aquesta associació està molt relacionada, bueno, doncs els fan un seguiment amb un psicòleg, psiquiatres de Sant Joan de Déu, que són voluntaris, i els donen doncs, un suport psicològic per poder superar aquesta situació. Clar, són situacions molt complexes, no? I jo crec que això no es coneix molt a nivell de societat, perquè en el fons arriba un moment que no és notícia. Som una societat que necessitem unes notícies que siguin super notícies perquè ens resultin atractives, i el dia a dia que tenim aquí al costat, és a dir, el teu veí potser té un problemón enorme i com que no és una super notícia doncs ja ningú li fa cas, no? I això jo crec que és un tema que ha de calar més a la societat, s'ha de poder arribar més d'aquesta manera més pròxima, més sabent que tens el problema al costat de casa, que no cal que te'n vagis molt lluny, i bueno, jo crec que aquest nivell seria potser una manera de créixer a nivell del barri. Trobem interessat a fer aquest treball, què tenim que fer? Home, doncs posar-te en contacte amb la fundació, per exemple. Normalment són gent que col·laboren, però sí, amb l'associació podries posar-te en contacte amb ells. I segur que si no és aquesta n'hi ha moltes altres, perquè de feina n'hi ha moltíssima. Moltes gràcies, Marta. De res. Moltes gràcies, Marta, per venir. T'agraïm la teva col·laboració i dedicació per al barri. Pues a vosaltres per convidar-me. Aquí tenim l'Anna, que està en una colla de diables i gràcies a això col·labora amb altres entitats de foc i de cultura popular. En quin tipus d'associacions col·labores? Pues estic en una colla de diables que està adherida a coordinadores de foc i de cultura popular. Estic també a una colla de gegants de l'Hospitalet també, que és Manota de Tro, i després estic a Talaia, que és coordinadora de festes del centre. Tot això, treballant la cultura popular i ajudant a l'Ajuntament a preparar festes. I què fas tu per ajudar en aquestes associacions? El que fas? A la meva associació soc part de la Junta, per tant soc una de les persones que s'encarrega de fer gestió entre altres colles. Cadascú tenim una mostra concreta a fer. A mi em toca això. Després, clar, participem tots els de la Junta en buscar, en moure'ns a l'Ajuntament, a buscar permisos, és el que fem. Una mica el papeleo, no? Sí, papeleo i gestions. Què mitjans utilitzeu per a anunciar-vos? Doncs mira, utilitzem driptis i triptis. Quin procés heu per poder fer un event? Per poder fer un event, el primer que fem és una reunió amb nosaltres, o sigui, tota la Junta i després amb la resta de gent. Llavors, a partir d'aquí, s'ha d'anar a regidoria a buscar permisos, s'ha d'anar a l'Ajuntament a buscar permisos. Clar, els permisos què són? Necessitem permisos pel foc, perquè clar, nosaltres sortim al carrer amb foc. Necessitem Guàrdia Urbana, perquè hem de tallar carrers. Necessitem protecció civil. I després nosaltres mateixos, la gent de la colla que no és diable o no és tabaler, que fa també de suport a la colla. L'altra pregunta és, és una associació subvencionada per l'Ajuntament o per algú particular? No. A veure, l'associació, nosaltres paguem una quota anual de 40 euros. Els nanos paguen 30 euros, però tenen un seguro especial de 12, que tenim que tindre perquè són nanos. I el que sí que a vegades tenim són alguna subvenció de l'Ajuntament i de Coordinadora de Barcelona, però les tenim que demanar. Què treus a canvi de col·laborar? Doncs mira, què trec?
pues fer el que m'agrada. Estar al carrer, passar-m'ho bé i intentar que la gent que tingui al voltant s'ho passi bé també. És el que volem. A part de tot això, és que totes les festes nostres populars segueixen al davant, que no tallin això que tenim, que és molt maco. I hi ha la mateixa demanda d'aquestes festes i d'aquestes coses que feu a tots els barris? A veure, no, a tots no. Hi ha barris que tenen també, o estan amb nosaltres també, però n'hi ha uns altres que no. Encara els falta una mica de... Tots els barris també col·laboren d'alguna manera? Sí, d'alguna manera sí. Això sí. Com compagines la teva vida personal, el teu treball i el teu jove, no? Uah, passant moltes hores sense dormir també. Pues, després del treball, les hores que em queden allà penjades, pues les utilitzo per això, per anar molt. Dissabtes, diumenges, matí, tarda, nit. I què creus que faria falta al barri? Al barri, què faria falta? A part de més participació, perquè sí, tu fas la festa, però a vegades te trobes que depèn, que ajudessi més a que totes aquestes coses, aquestes festes, pugessin una mica. Gràcies per haver vingut i per explicar-nos tot el tema de les festes populars i tot el que fas. Moltes gràcies a vosaltres. Hola, bona tarda. Estem amb Maria Rosa, que va ser professora i directora de l'Escola d'Adults del Gornal durant molts anys. Com està, Maria Rosa? Molt bé. Molt bé. En principi vull dir-vos que és un honor per mi que haguéssiu comptat amb mi per fer aquesta entrevista. Per nosaltres també. Bueno, doncs ja està, comencem. Què et volia preguntar, és d'aquí, de l'Hospitalet? Sí, jo sóc de l'Hospitalet i estic molt contenta de ser de l'Hospitalet. Soc del barri Sant Feliu i bueno, tota la vida he viscut a Hospitalet. Fins que em vaig casar vaig viure al barri Sant Feliu i després vaig viure a Hospitalet Centre. I continuo vivint a Hospitalet Centre. Perquè t'agrada, no? Bueno, perquè les condicions familiars i de treball i tal, han estat aquestes. T'has acomodat aquí? M'he acomodat i estic bé. Molt bé. Sempre has treballat a l'ensenyament? Doncs no. Penseu que jo ja tinc molts anys, ja sabeu que m'he jubilat ara. Jo, com moltes persones de l'època i de la meva classe social, que jo sóc filla de treballadors, vull dir, els meus pares tenien molt d'interès que estudiéssim i tal, però a partir d'una edat ja era lo típic que ens posàvem a treballar. Llavors jo, a partir dels 15 anys, ja vaig començar a treballar i compartir-me els estudis. Vaig fer batxillerat a l'Institut de Can Serra i després vaig començar una carrera, vaig fer la carrera de Biologia, però treballant, que vaig estar posteriorment treballant en un ambulatori fins que vaig acabar la carrera. O sigui, treballaves i a la vegada estudiaves. Treballava i estudiava. Per això que quan he vingut a les escoles d'adults i molts alumnes em deien quin sacrifici, estudiar i treballar, sempre una mica jo els he encoratjat a que ho continuessin fent perquè veritablement jo ho vaig fer així. Quant temps fa que et dediques a l'ensenyament? A veure, jo a l'ensenyament em dedico als 36 anys que he estat aquí al Gornal, molt contenta, però vaig estar abans un any treballant en una altra escola d'adults com a voluntària, a l'Escola d'Adults de Sant Feliu. Penseu que les escoles d'adults comencen a partir de l'època que es comença a tenir interès perquè la gent es prepari i es vagi formant,
i va ser a partir dels anys 80 que es comencen a impulsar les escoles d'adults. I llavors, qui les impulsava, de fet era un moviment social que intentava començar a donar classes. Llavors un grup de joves del barri Sant Feliu ens vam organitzar per muntar l'escola d'adults d'allà. Però no solament al barri Sant Feliu, sinó a la majoria dels barris, les escoles d'adults van començar d'aquesta manera. I bé, vaig començar de voluntària a Sant Feliu, però després l'any següent va sortir una plaça aquí a Gornal, jo vaig concursar i vaig començar i fins ara, fins que he acabat. Penseu que això sí, quan vaig venir aquí pensava que treballaria un any o no més, vull dir que no pensava que podria continuar tant de temps treballant en la formació d'adults. Molt bé. Què és el que més t'agrada de la teva professió? A mi el que més m'ha agradat sempre ha sigut d'alguna manera intentar despertar la persona que tenia al costat l'interès per aprendre. Ajudar no, perquè l'aprenentatge el feu vosaltres, el fem les persones que tenim interès en aprendre, però una mica ajudar a despertar aquest interès. Què has après tots aquests anys dels teus alumnes? He après moltes coses, tot el que és la tolerància, el companyerisme, moltes coses. Penseu que ara perquè esteu vosaltres, però quan jo vaig començar, les escoles d'adults estaven pensades per persones que no havien tingut la possibilitat d'anar a l'escola quan eren petits. I el fet que poguessin aprendre, que poguessin parlar de qualsevol cosa amb ells, això els era molt gratificant. I t'ho mostraven aquella sensibilitat i aquella gratificació tan important, que això per mi ha estat una de les coses més maques que he viscut. I en aquella època eren persones que no havien pogut estudiar de petites. També hi havia alumnes de l'AIGB que no havia funcionat i que havien d'intentar treure's el títol, però després això va anar evolucionant i després va sortir l'escola com a segona oportunitat, que també és molt important. I després tot això ha anat diversificant amb el tema que si castellà, català per estrangers, que si informàtica. Vull dir, penso que la formació d'adults abarca molts camps i pot ser molt completa en molts aspectes. A la teva trajectòria professional, tens alguna història que t'hagi commogut? Alguna alumna segur que tens 1000 històries. Sí, a mi el que més podria dir algun cas concret, però jo per els estudis i m'he dedicat més a el que és la secundària, el graduat escolar en la primera etapa, el que és la secundària ara. Jo quan el dia final de curs la gent acaba, i per exemple a la festa, el que em ve a la imatge és la festa de final de curs, que et diuen gràcies perquè he pogut acabar, per mi potser és la... O quan et trobes alumnes que després et diuen allò em va servir per alguna cosa i tal, trobo que és molt gratificant, és la part més important. Sí que podria dir algun cas penós, però potser el deixaré. ¿Crees que el barri ha canviat i en què? Mira, ha canviat moltíssim. Jo quan vaig venir la primera vegada, el que és la Rambla, aquesta Rambla tan maca que hi ha i aquest barri tan maco, perquè és veritat, el Gornal és un barri molt maco a nivell de disseny, té espais oberts, és molt ventilat. Jo la primera vegada que vaig venir, el que és la Rambla, hi havia una muntanya de terra, que jo quan vaig venir aquí vaig pensar, ¿y dónde voy a ir yo? ¿Esto qué es? A nivell d'espais i tal. I llavors, a poc també ha anat evolucionant. Però, ha anat evolucionant, però quan jo vaig venir el barri era un barri que ja estava bé, vull dir, tampoc... Que no estava tan... No estava tan malament com ens deien, perquè jo recordo quan va sortir aquesta plaça, jo tenia amics que em deien al Gornal no vagis a treballar de cap manera, i vaig venir i tampoc no ha estat tan malament. I clar que ha evolucionat, però com tots els barris evolucionen. Si no malament, si no evoluciona la cosa. Segueixes col·laborant a l'escola o a una altra entitat? Bueno, acabo de jubilar-me. Vull dir, sí que és cert que jo des de molt joveneta vaig començar ja amb un grup de joves al barri Sant Feliu, com us he dit abans.
no havia res al barri, va arribar un capellà, que llavors en aquella època eren els capellans i les parròquies els que ajudaven a tirar endavant tots els aspectes socials i tal. Llavors sí, un grup de joves ens reuníem, organitzàvem excursions, fèiem xerrades com aquesta, entrevistes, vull dir, fèiem de tot, i sortides, anàvem al teatre, vull dir que ja ho fèiem. I després ja, com a continuïtat, una mica va ser quan vaig seguir amb l'escola d'adults. Llavors, clar, al venir aquí, de fet, ja una mica ja he anat fent un treball social des de sempre. I ara què passa? M'acabo de jubilar i una mica encara estic en xoc, que encara no sé el que faré, però sí que espero continuar fent alguna coseta. De moment encara no. En quin moment et trobes de la teva vida? Bueno, molt bo. Penso que he sigut una privilegiada a nivell laboral, he sigut una privilegiada perquè he pogut fer una feina que m'ha agradat sempre. La veritat és que m'he esforçat, a vegades m'ha sortit millor, m'ha pogut sortir pitjor, això és cert, però la veritat és que m'ha agradat. I ara estic tranquil·la, estic bé. Vull dir, gaudeixo una mica del final de l'etapa, però tampoc no hi penso gaire, estic bé, la veritat. Vols afegir alguna cosa més? Bé, sí, mira, voldria recordar el Jaume Botey, que ens ha deixat fa molt poc temps, ara el 15 de febrer, que va ser una persona que va promocionar i va ajudar que es construïssin les escoles d'adults. Va ser regidor d'ensenyament entre l'any 79 i 82 aproximadament, i sobretot les escoles d'adults d'Hospitalet li devem bastant. Un record per al Jaume Botey. Moltes gràcies, esperem que t'hagis trobat còmoda i ha sigut un plaer i fins aviat. Molt bé, doncs moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Molt bé. Aquí tenim amb nosaltres a Joan Ibáñez, un home amb una llarga vida, i avui parlem una mica de la seva vida enfocada a l'ajuda al barri. Què vas estudiar de petit? Certificado d'estudi primari. Si hagués tingut l'oportunitat de seguir estudiant, hagués continuat estudiant? Segurament sí. Des del teu punt de vista, què has fet per al barri? Des del punt de vista, res, he col·laborat a millorar una mica el barri. I què et va estimular per ajudar al barri? No, simplement que de jove era una mica, ja diria ara, gamberrote. I després va pensar d'una altra manera i volia dedicar precisament que la gent no sigui gamberra. I quines metes tenies en aquella època? La meta era molt diferent que ara. La meta era, quan treballava, l'ofici que sigui, fet un oficial de primera, és el millor del millor, i guanyar més calés. Perquè depèn de la gent... La casa tenia 8 hermanos i clar, havien que menjar i havia que treballar. I des del teu punt de vista, creus que has aconsegut les teves metes? No. Penso que podria haver fet alguna més. Per què creus que no vas poder? No va poder perquè precisament treballava molt i tenia que treballar. I la teva ajuda al barri, ajudant als nois, alguna vegada has tingut algun conflicte amb algú, alguna situació que t'hagi marcat? Sí, algunes. Per exemple? Per exemple, nois que han sortit de la presó i han continuat la seva tasca de robar i se van apuntar al col·legi, al futbol i intentaven millorar, però i després la droga. La droga va entrar al barri aquest d'una manera asquerosa i era una lluita constant contra alguns camellos. Alguna vegada t'has emocionat amb la situació d'alguna persona que has ajudat? Sí, molt. No diré nom, però estava molt enganxat a la droga i a l'heroïna, precisament.
He pogut, bueno, jo no, jo i el company, intentar, que han sortit de la droga. I un altre, que me va passar molt malament, a l'estiu, quan ja s'havia acabat el futbol, també se caminava molt bé, però quan va arribar de vacances, havia mort. I des del teu punt de vista, el barri creus que ha canviat des d'aquella època? Sí, s'ha canviat. És un barri dormitori, pot dir-ho d'alguna manera, un barri que la gent del barri no valora el barri, inclús critica el barri, aquesta és la lluita més gran que hem tingut. No aprecien el seu barri, venen, dorm i ja està. Després, el pitjor de tot és que gent d'aquí dintre lo he trobat en un camp de futbol criticant el barri. Totes les ajudes que has fet, què creus que has ajudat més? Crec que he fet una bona tasca, però bueno... Has ajudat a molts nois. He intentat, però no l'he intentat. Per mi això ja és el premi, intentar i que surti. I bueno, està, com se diu, malament dit, però una de les coses, precisament, aquí està l'exemple, jo me sento molt orgullós de gent com aquesta, que bueno, no està con la seva dona, treballa, no digui que sigui milionari ni molt menys, no, però treballa i tal. I n'hi ha altres que bueno, pues, han buscat el camino més fàcil, que la droga o fet de camello, i bueno, i així ens va. I a dia d'avui, després de tant temps, segueixes col·laborant d'alguna manera amb el barri? Ara fa un parell d'anys que no, que bueno, he deixat de col·laborar, sempre que puc col·laboro, però he deixat de col·laborar per diverses coses. Una, que ja està molt estressat, després me van operar dues vegades perquè estava molt malament i tenia que deixar-lo ja i tal. Però, de totes maneres, sempre que puc, col·laboro con... Ara és una miqueta de descans, no? Després de tota una vida allà. Sí. I no, i ja la dedico més a la meva dona, que la meva dona és la que de veritat ha col·laborat con el barri. Perquè la que ha passat, tot el que ha passat, ha tenido que aguantar dies, diumenges, dissabtes, en casa, mentre que jo tenia que fer la meva feina, claro. Doncs ha sigut un plaer que estiguis aquí a l'entrevista. Espero que hagis estat a gust, t'hagi agradat. I si vols dir alguna cosa abans de terminar? Simplement que penso que vosaltres, i parlo de vosaltres en general, la gent jove, no tendria que despreciar mai l'oportunitat que tenen de sacar-se aquí a l'ESO e intentar fer més coses. Perquè, bueno, com se dice, el mundo ha cambiado una mica, pero aprender no ocupa lugar y es bueno siempre ir a más. Y sobre todo tener mucho cuidado, mucha cabeza y no caer en la trampa. En la tentación. En la tentación, digamos, pues por mucho que bebas, por mucho que te metas, no eres más feliz, no. Eres más gilipollas, al fin y claro, eres más gilipollas y lo único que consigues es que te ríes un amigo de ti, no tú de ellos. Bueno, pues moltes gràcies per estar aquí i espero que hagi sigut un plaer. Pues nada, vosaltres.